Primera prova de poder gravar dins del motor. Estem aquí dintre del meu cotxe, el Peugeot 405. Ara veureu com arrenco el cotxe. Aviso que no es veu gens bé. Aquí estan les luces de testigo. Ara desbloquejaré el volant, les llums de l'oli, de la benzina, de la bateria, els de la bombilla, els de l'aigua i els de la benzina. Ara, què ha passat ara? Ara també s'encén el del freno i ara engegaré. Això són les fàbriques del costat, les fàbriques antigues de Sant Martí, del districte de Sant Martí de Barcelona. Aquí donant-li gas al cotxe. I aquí jo. Allá hay hierba y aquí no hay. Sí. Estem aquí al Museu de Ciències Naturals de Barcelona, al recinte del Fòrum. Museu Blau. Bien. Cuando llega el año cero ya se ha formado totalmente. No, porque ahora llega el año cero, ¿vale? Y vuelve para, bueno, vuelve para adelante, digamos, ¿no? Es una orientación. Lo de los números es una orientación. Ambas todo esto para el magnetismo para demostrar que no pasa nada, ya sabía
see Gaia as a great system made up of all of the rocks, the atmosphere, the air we breathe, the oceans, and every living thing, from the tiniest bacteria or virus to the great whales and redwood trees, and of course, including ourselves. That great system, all of them working together, none of them separate. Todos los días. Ahora suena el himno ese, mientras se ve el cronómetro, ¿no? Ya está esto, ¿eh? ¡Pam! El cuello, tío. Des que som a la Terra, els humans, moguts per una profunda curiositat, hem volgut entendre el món, saber d'on venim i on anem i desvetllar els misteris que envolten la nostra existència. La primera explicació la trobem en els pobles del Paleolític, que adoraven el sol com a font de vida. Més tard ho feren també els sumeris, egipcis, grecs, maies o inques. Fa molt poc temps que coneixem l'edat de la Terra. La tradició judeocristiana fa